Hola a tothom, soc la Roser d'Artixoc i avui parlarem de l'hora d'anar a dormir. Veurem com el Meló i la Síndria es preparen per anar a dormir. Explicarem el conte de la Carlota i recitarem un poema per anar a dormir. Aviat serà l'hora d'anar a dormir, per això jo ja tinc el pijama posat. Abans d'anar a dormir sempre em pentino, em rento la cara i em rento les dents. I au, ja estic preparada. També m'agrada dormir acompanyada i aquí tinc el meu peluix. Es diu Trujeta. Digues hola, Trujeta. I vosaltres, teniu alguna cosa especial amb la que us agrada dormir? Pot ser una manteta, una llum o un peluix com la Trujeta. Sigui el que sigui, prepareu-vos i poseu-vos còmodes, que ara us explicaré el que ens va passar l'altre dia a mi i a la Trujeta. Abans d'anar-me'n a dormir, anava a posar-me el pijama, però la Trujeta no estava en el seu lloc de sempre. La vaig buscar per tot arreu, a sota del llit, a dins dels armaris, a la cuina, al jardí, a la dutxa, però no la vaig trobar. Sabeu què havia passat? La Trujeta s'havia colat per dins dels llençols i se n'havia anat d'excursió per accident a la rentadora. La pobra Trujeta estava així. Lo bo és que després estava superneta i feia molt bona olor. Hola, nens i nenes! Estic aquí, que acabo de sortir de la banyera. Sempre em banyo abans d'anar a dormir. Ara em posaré el pijama i me n'aniré a dormir. Jo ja m'he posat el pijama. Ja estic preparat per anar a dormir. A més, demà tinc educació física, així que necessito descansar molt per demà poder jugar amb els meus amics. Vosaltres també us banyeu abans d'anar a dormir? Estic molt cansat. Me'n vull anar a dormir ja. On és la Síndria? Síndria? Síndria! Què? Que no vens a dormir? Sí, ara vinc. Doncs jo ja me'n vaig a dormir, que estic molt cansat. Bona nit. Val, bona nit. Au, al llit, al primer crit. Tot el dia ja hem jugat, hem trescat i no hem parat. Ara cal, per descansar, cloure els ulls i no parlar. Sols així vindrà Soneta per donar-nos un regal, un vell somni que ens durà de viatge fins demà. Au, al llit i bona nit. Mireu aquest gosset, ben còmode al seu llit. Se li tanquen els ulls. Aquest mussol ha trobat una branca fantàstica per dormir-hi a sobre. I aquest llangardaix també té molta son. Deu estar molt cansat de caçar mosques i de prendre el solet. I que contenta la foca, ben arraulideta a la sorra. I el gatet? Ai, mireu com s'adorm. Clar, deu estar molt cansat de perseguir ratolins.
abans d'anar a dormir també m'agrada escoltar un conte. Així segur que tinc uns somnis ben dolços. Voleu que us expliqui un conte? Hi havia una vegada una nena que es deia Carlota, a qui li feia una mica de por adormir-se a les fosques. Per això, una nit va sortir al jardí i li va dir a la lluna: «Baixa, lluna, atansa't una mica, així em faràs llum per la finestra i em podré adormir». Però la lluna no es va moure ni un pèl. I la Carlota, que no es donava per vençuda, es va posar de peu a sobre de la taula i va intentar arribar a tocar la lluna, però no hi arribava. Així que va posar una cadira damunt de la taula. Després hi va afegir un test, una pilota i fins i tot va agafar una escombra. I quan estava a puntet de tocar la lluna, tota la torre es va posar a trontollar i van caure per terra l'escombra, la pilota, el test, la cadira i la Carlota. Quin mal de cul, Carlota! Una mica decebuda, la Carlota se'n va tornar a la seva habitació i estava tan cansada que no es va adonar que era fos del tot quan es va quedar ben adormida. Ai, que cansadeta estic! I vosaltres? Em sembla que sí. Veig des d'aquí com se us tanquen els ullets. Doncs va, tothom a dormir. Bona nit i tapeu-vos. Mua!